Orgullós del projecte Domus Ludens, que en llatí seria la casa que juga. És un projecte que estem desenvolupant a través d'una convocatòria Erasmus+, com molt bé has dit, es fa a Alemanya, a Polònia i a Catalunya, i entre els socis, a part dels socis de les entitats socials d'aquests països, tenim la sort que hi ha la Universitat de Girona de Sòcia i la cooperativa La Juganera. És un projecte que el que vol és fer efectiu el dret al joc, també dins del sistema de protecció, crear una cultura del joc en els serveis residencials de protecció a la infància, amb la hipòtesi de que realment crear una programació sostinguda de jocs de taula genera benestar emocional en els nois i noies, millora el clima relacional i es produeix una millora en l'adquisició de competències i habilitats a través del joc de taula. Llavors, aquest programa, que començarem la prova pilot al novembre, hem estat durant aquests mesos treballant amb una sèrie de productes que són una guia de jocs de taula adaptada per tal que les educadores i els educadors puguin amb un cop d'ull veure un joc de taula quines competències afecta, quina durada té, si és un joc amb una dificultat alta, baixa, la durada, és a dir, amb un cop d'ull pugui tenir una llista de 20 jocs per triar el que li pot anar més bé, un manual de l'agent lúdic, i l'altra cosa que hem generat és hem inventat aquesta figura, que és la figura de l'agent lúdic, que és una persona que promou el dret al joc, està format, coneix els jocs de taula i fa efectiu aquesta cultura del joc i aquest exercici d'un dels drets de la infància que està reconegut a l'article 31, que és el dret a jugar.